Però un mite de la meditació dels que no han meditat mai és pensar que la meditació és posar la ment en blanc. La ment en blanc no ho està mai. Hi ha amics que en una època de la teva vida són molt propers i aquesta noia o noi que t'escrivia un WhatsApp cada dia igual te n'escriu un al mes. No vol dir que t'estimi menys, sinó que estem en punts diferents. El veritable amor és acceptació. No estic acceptant que perdré. Ai, què? Som-hi. Estem gravant o què? Sí? Vinga, va. Ostres, ja sou aquí? M'heu pillat llegint. Joaners, joaneres, m'encanta llegir. Quan no estic jugant a jocs de taula, o quan no estic mirant vídeos de YouTube, o quan no miro sèries, m'encanta relaxar-me amb un llibre a la mà. Com per exemple, aquest. Francesc Miralles. Hòstia, si és el convidat d'avui! Avui parlarem amb un dels escriptors més famosos i més ben parits del moment. Parlarem d'espiritualitat, de felicitat i de salut mental. I també jugarem un joc de taula, que això no pot faltar mai. Som-hi. A què juguem? Joaners, joaneres, el convidat d'avui està darrere de totes aquelles paraules que un dia us van ajudar a aixecar el cap. En Francesc Miralles. Què tal, Francesc, com estàs? Encantat. Primer de tot, merci per estar aquí. Tu jugues, normalment? Jugo a ben poques coses, però jugava quan era petit i doncs ara farem un revival de tot això. Recordaves quan eres petit, està guai, això? Jugava al parxís i a coses molt tradicionals. L'oca, no? L'oca, sí, una mica. Els escacs no m'han agradat mai. La brisca? Perquè fan pensar... Sí, jugava als 7:30, aquestes coses. Molt bé. Bueno, tu ets escriptor, també coneixem molt per parlar sobre l'espiritualitat, no? I també per ajudar fent llibres més d'autoajuda i tal, no? Bueno, quins llibres recomanaries, o sigui, quins llibres diries destacats teus? A veure, el més conegut es diu Ikigai, que està traduït a 67-68 idiomes, que va sobre la saviesa dels centenaris de Japó i el propòsit a la vida. I entre els últims llibres meus, doncs, també puc recomanar 20 preguntes existencials, que es va publicar a Editorial Kairos. Però bé, qui entri al meu web veurà moltes referències. Anem a jugar un joc que és molt senzillet, que ens permetrà poder parlar tranquil·lament de tots els temes que vulguem. A més, entre mig jo aniré fent preguntes que estaran aquí, que a més són preguntes que jo no sé, que ho ha escrit el nostre guionista, i el xat GPT. El coneixes, aquest xat? És un bon guionista. També. És un bon guionista? Sí. L'estàs utilitzant o què? No. Per idees, no? No, perquè les coses que m'han enviat amb xat GPT les he hagut de reescriure totes. Encara ha d'anar molt a l'escola, el xat GPT. Encara ha de fer, ser més intel·ligent, no? És intel·ligent, però és avorrit. Això és el problema que té. Les coses que he llegit de xat GPT són correctes, però no em fan frisar. No et fan emocionar? Gens. Clar, no hi ha l'emoció humana, no? Encara no, però tot és qüestió de temps, potser. Això fa mica de por, eh? Sí. Anem a jugar un quichoc que es diu Beguis, vale? Beguis, sí. La història és que cada un tindrem una carta a les mans, vale? Mira, si vols ja en pots agafar una, tu mateix. Jo en tinc una, vale. Val? Molt bé. I la història serà que posarem una carta o de la mà cap aquí, o d'aquí cap aquí, vale? Val. Un cop la fiquem de la mà, robarem, i un cop la fiquem d'aquí, robarem. Sí. La deixarem aquí. Vale? Sempre completarem el que tinguem. Sí. La història és que anirem completant, anirem fent... Jo et faig una mica de mosaic aquí, el que anirà passant. Vale? Sempre tindré una carta a la mà. I aniré decidint quin grup de fruites o verdures vull que sigui el més gran. Per exemple, aquí tinc molts xampinyons. Tens molts xampinyons, vale? Sí. Doncs si vull més xampinyons, taparé, per exemple, aquí, per tenir més xampinyons. Ara en tens 5. Vale? 5 safates. Si veig ratolins, els intentaré anar tapant, perquè ratolins són punts negatius al final. Molt bé, vale? Molt bé. Intentaré anar sumant fins a tenir mínim 2 grups grossets per fer més punts possibles. S'acaba quan tots dos tinguem 8 cartes aquí a la taula. Anem a començar? Sí. Sí? Tu ets una mica competitiu o zero? Zero. Zero? No t'agrada la competició, gens? M'és igual guanyar que perdre. Sí, o sigui, estàs supertranquil. Em tinc prou en comprendre com va el joc, que me'ls han d'explicar 10 vegades. Sí? Vegada. Sí. Ja veuràs que aquest... Ara ho he entès, crec. Sí, no? Sí. Aquest és senzillet, està molt bé. Vale, doncs, per exemple, va, començo jo així, veus com tu va mateix, la història, vale? Comences tu, va. Jo, per exemple, decideixo... Una de les opcions és o de la mà o d'aquí, decideixo deixar la de la mà i agafo una carta nova. Ara aquí jo sé que tinc un grup de pastanagues i un grup de maduixes, sí, per igual, 2 i 2. I 2 ratolins, que són una mica malparidets, es mengen el menjar. Ara tu mateix. Vale, doncs jo poso aquí i agafo aquesta. I robes d'aquí. Sí, no puc agafar encara d'aquí. D'aquí no, aquí només serà si el vols completar directament, en aquí. Ara el que farem, abans de seguir,
Has fet una entrevista i et farem una entrevista. Abans d'anar fent cada carta et faré una pregunta. Molt bé, molt bé. Així també tenim temps de reflexionar què ens interessa més posar o què no. Vale? Creus que els llibres estan en perill d'extinció? No, jo crec que no. O sigui, els han donat per morts moltes vegades. Quan va aparèixer el llibre electrònic, també. Jo crec que s'han multiplicat les maneres de llegir. Ara podem llegir en paper, podem llegir en llibre electrònic, hi ha gent que publica a través del web, a través de les xarxes socials, microrelats, poemes... Conec una poetessa que tot ho posa a les xarxes, i a Twitter, i a Instagram. Per tant, no moriran els llibres, potser anirà canviant, transformant-se la forma de llegir. De fet, estem a l'edat d'or de la cultura escrita, ara mateix. Per què? Perquè quan es van inventar els telèfons mòbils, originalment eren per parlar, eren per veu, eren per so. Però un cop es va superar la fase SMS amb el WhatsApp i tot això, pràcticament ningú truca per parlar per telèfon. Tots són... Sí que hi ha qui deixa missatges de veu, que aquests cauen antipàtics, els que deixen... Quan veus un missatge de veu de 9 minuts no agrada. Però la majoria de coses que fem amb els telèfons i amb els ordinadors i els tablets és escriure. Per tant, estem més que mai en la cultura escrita. És veritat que fa quasi por, no, trucar? O sigui, els joves no diuen... Abans qui t'havia de trucar, et trucava. Ara t'envien un missatge i et diuen, et puc trucar? Exacte. Doncs posem un pas més que abans no teníem. Vinga, va, anem a tornar a ficar una carteta més aquí. Aviam. Mira, aquí hi ha dos pastanagues, jo tinc pastanagues. Agafaré aquest en lloc de la mà. I el col·locaré... Hosti, tinc quatre ratolins, però... Mira, farem... Mira, taparé dos ratolins, ja. Molt ben fet. En tinc dos. Ara tens quatre pastanagues. Vale. Ja tinc quatre pastanagues, eh? Doncs jo veig que aquí hi ha uns plàtans. Hosti, n'hi ha molts, aquí, eh? Me'ls poso aquí. Hi ha molt ratolí, també, no? Sí, però bueno, exacte. El tapo i en tenim cinc, aquí. I faig... Vols la del ChatGPT, no? A veure què pregunta. Quina és la cosa més inusual o sorprenent que has après sobre tu mateix mentre escrivies un dels teus llibres? Per això li podíem posar com a altra persona. No és una pregunta per Francesc Miralles. Bueno, per un escriptor. És random. Serviria per qualsevol persona del món. Que escriguis. Sí. A veure, el que he après sobre mi mateix és que la immensa part de coses que escric, al cap de molt poc temps, van al pou de la memòria inconscient. Perquè a mi el que em passa és que agafo un llibre escrit fa 5 anys i del 90% no recordo haver-ho escrit. És com si ho hagués escrit una altra persona. I llavors, això m'ha fet reflexionar molt sobre la memòria, no? Que a mesura que donem prioritat als records més propers, a la feina que estem fent ara, a la conferència que estàs preparant, tota la resta queda en un calaix molt, molt amagat. I llavors tu llegeixes allò i dius, segur que ho vas escriure tu? O va ser inspiració divina? O aquell francès que va escriure això ja no existeix. Llavors, escriure és un treball de conèixer els molts jos que es van sobreposant a la vida d'una persona. Jo crec que a tots ens passa. Quan jo era petit, les noies tenien aquells diaris que anaven una clau de plàstic. Sí. Jo no crec que les noies ni els nois d'ara tinguin això. I segur que si algú agafés un diari d'aquella època, se sorprendria en saber el que pensava, el que sentia, i li pot fer vergonya, o fins i tot pot trobar que allò és l'escrit d'un estrany. Total, és veritat, és veritat. Anem a completar-ho. Aniré a agafar aquí els xampinyons. I els xampinyons els posarem tal que... No, així no, eh? Així no, eh, Jordi? Així, vale. I completo. Molt bé. Jo, doncs, agafaré aquesta. Tu vas a plàtans, eh? Així es tapo els ratolins. Vale. I ja en tenim uns quants aquí de plàtans. Vinga, va, una pregunteta. Llavors és un joc tranquil, eh? Sí, sí, relaxat aquest joc. Està bé. Què és el millor que t'ha ensenyat el budisme? Amb el budisme potser és la meva principal influència espiritual. El millor que m'ha ensenyat és la cultura del desaferrament, de no voler mantenir i sostenir coses que són temporals pretenent que són permanents. Ens podem posar alguns exemples. Tot va canviant, les amistats també. Hi ha amics que en una època de la teva vida són molt propers i hi ha molta complicitat i feu moltes coses junts, i després aquesta persona o tu entra en una altra etapa i aquesta noia o noi que t'escrivia un WhatsApp cada dia igual te n'escriu un al mes. No vol dir que t'estimi menys, sinó que estem en punts diferents. Llavors, el no voler que les coses siguin sempre igual ja t'estalvia molt de patiment. Saber que tot està canviant tot el temps, no intentar no tenir una opinió sobre les coses, sinó que en lloc d'opinió hi hagi acceptació, tot això jo ho he après del budisme, no? I a no desitjar més enllà de l'imprescindible.
que això és molt estoic també i molt auster. Les persones sàvies, persones de camp, parles amb elles, no tenen somnis de tenir un Tesla normalment, sinó que van molt dia a dia. Hi ha una cosa que has comentat aquí que em ressona bastant, que crec que la societat d'avui en dia ens passa molt, que és que transformem molt ràpid el desig en necessitat i que ràpidament ens fa patir això. Sí, però això és interessant que ho hagis dit, perquè quan dono un taller d'escriptura, que de vegades en dono algun, els comento les regles de Pixar pels guionistes. N'hi ha una molt coneguda que és Make me care, fes que m'importi. Però la segona, jo diria, més coneguda, que podem fer servir Toy Story per entendre-la, és que la dinàmica d'una història és que el protagonista vol una cosa, però en realitat en necessita una altra. Llavors, posem d'exemple Toy Story. El Woody, quan apareix la joguina nova de l'astronauta, ell vol tornar a ser la joguina favorita del nen. Però en realitat el que necessita és ser un amic. I en aquesta dinàmica entre el que un vol i el que al final necessita, es desenvolupa tot això. Doncs a la vida de les persones igual. Una cosa és el que volem, i altra cosa el que necessitem. Llavors, jo diria que la saviesa és trobar un punt de trobada entre allò que ens agradaria fer i el que la vida demana a nosaltres. Llavors, en aquest punt mig està l'equilibri. El tema de l'acceptació crec que és una de les coses que hem de treballar a tots i totes, no? Sí. Acceptar el que hi ha. Si tu acceptes el que hi ha, doncs et portaràs bé amb la teva parella, et portaràs bé amb la teva família, no seràs dur amb tu mateix. El veritable amor és acceptació. Vale. A veure, què faig jo aquí, perquè jo també hauria de ficar plàtans, perquè també em sumaran gràcies a tu, però no en tinc cap de plàtan. Vaig a començar a sumar-hi alguna pastanaga més. Bueno, aquí hi ha pastanagues i hi ha xampinyons. Faré servir aquests per tapar aquí. Em menjaré els ratolins. Sí, ho farem així. Taparé dos ratolinets. Molt bé. O sigui, ens interessa potser que els plàtans quedin separats, no, alguns? Exacte, perquè així es multiplicaràs tants plàtans per tants entens. Vale, els posarem aquí, separadets, aquests dos. Vale, perfecte. Fem una altra carta així ràpid, ara? Vinga. Sí. Ah, hosti, és que hi ha molts ratolins aquí, eh? És que tots n'hi ha dos, de ratolins. Sí, sí. Dos, dos i dos. Dos, dos i dos, eh? Bé, va, agafo aquests. Agafo aquests, que estaran separadets, i els taparem un altre moment. Hosti, estàs sumant molt, eh? Em guanyaràs, eh? Jo sí que sóc competitiu, eh? No estic acceptant que perdré. Va, una altra pregunteta, va. Quins mites o prejudicis creus que hi ha cap a la meditació i al budisme? Aviam, jo crec que un prejudici és pensar que el budisme és una religió. S'han fet religions al voltant del budisme, però el budisme en si no és una religió. Perquè quan Buda comença a descobrir la sortida del dolor i comença a tenir deixebles, ell no vol tenir una religió organitzada, sinó que està parlant de psicologia. Per mi, Buda és el primer psicòleg de la història. Sí, eh? I no es parla d'adoració a déus, ni de rituals, ni de res. O sigui, això per una banda. O sigui, per mi, el budisme, en el seu origen, no era cap religió, era una forma d'entendre el món, una manera d'alliberar-nos del patiment. Després s'han fet religions. I mites que hi ha al voltant de la meditació. No sóc un gran expert, sóc un mal meditador. He escrit molt sobre meditació i mindfulness, tinc molt bons amics que són pioners de tot això, però un mite de la meditació dels que no han meditat mai és pensar que la meditació és posar la ment en blanc. La ment en blanc no ho està mai. Pot estar-ho, pots tenir la il·lusió que durant un segon, una dècima de segon, està en blanc. Però justament el que es fa a la meditació és observar què és el que passa per la pantalla de la ment. Llavors, quan tu vas a un curs de mindfulness, que jo he fet el curs aquest de 8 setmanes, que és l'estàndard, que va crear Jon Kabat-Zinn, que és per reducció de l'estrès, no sé què, i fas el primer body scan, que es diu que t'estires a terra, prens consciència del teu cos. Llavors, el que te n'adones és el caos brutal que hi ha en el teu cap, de totes les coses que passen allà, és com una pluja d'estels fugaços. Mm. No es tracta tant de posar la ment en blanc, que no es pot, sinó d'observar amb distància què és el que està passant allà. Llavors allà pots saber si estàs més confós, si estàs en un moment més tranquil de la teva vida, no valorar, no jutjar els pensaments que estan venint. Llavors, meditar no és estar en un buit, potser hi hagi algun ésser il·luminat que ho està, sinó és prendre consciència de com funciona la teva ment, bàsicament, i desidentificar-te dels teus pensaments, saber que no ets el que penses. Per tant, tu pots tenir un pensament en el qual dius mataria el meu pare,
però en realitat és només un pensament. El mindfulness, per també completar això, jo he investigat molt sobre la ment, no? M'agrada molt, també m'agrada molt investigar-me a mi mateix, i he provat moltes coses. I el mindfulness, haig de dir que és el més normal i el més que m'ha ajudat més amb el que potser he buscat jo sempre, perquè parteix només de la respiració, sí, que és una cosa que fem. I de l'atenció. Clar, el mindfulness es va crear per tota aquesta gent que no volia meditar perquè ho associava a espiritualitat, a religió, a orientalisme, a gent amb túniques, a gent rara. Llavors el que va fer el metge de Boston, John Kabat-Zinn, va ser agafar la tècnica de la meditació que ja existia de tota la vida, era mil·lenària, i proposar-la a un públic laic que volguessin practicar la tècnica, simplement. I li va treure qualsevol revestiment ritual o qualsevol significació que vagi més enllà de la tècnica. I sí, bàsicament, mindfulness és observació, posar la respiració en el centre i a partir d'aquí pràctica i rutina, perquè això és una, meditar no és una cosa que surti bé el primer dia que un s'hi posa, sinó que es comença en molts pocs minuts i ens pots anar augmentant la teva mestria sobre això. Que les pastanagues, hem d'anar sumant pastanagues aquí, eh? Aviam. Aquí hi ha pastanaguetes. Taparem els ratolins. I els taparem. Aquí hi ha un ratolí que depèn de com no el taparé. Bueno, taparem així. Anem. Faig el mateix que tu, de robar així, que també crec que anirà bé. Mira, tinc un plàtan aquí, aquest l'haig de ficar sí o sí. I el ficarem així, vale? Aquí tenim pastanaga. Vale. Una pregunteta. Hi ha alguna pràctica o rutina que sigui accessible a tothom i que pugui ajudar-nos a ser una mica més feliços? Sí, aviam, la felicitat i la infelicitat està en la manera de pensar, en la manera de processar els pensaments. Per tant, la gent infeliç i estressada és la que es lleven amb el carrusel de pensaments a tope ja del matí, que se'n van a dormir amb això. La tendència natural de la ment és a projectar-se al passat i al futur. En el passat està la tristesa, està l'enuig, no? Tu estàs enfadat per una cosa que va passar, per alguna cosa que no va passar. La tristesa també està en el passat, no? Una pèrdua, melancolia, nostàlgia, etc. I en el futur està la por i l'ansietat. Llavors, una pràctica molt senzilla de totes les tradicions espirituals seria ocupar-nos cada dia d'allò que podem controlar avui, no? O sigui, jo aquest matí, en lloc de llevar-me i pensar, ostres, mira, Hisenda reclama això i ara volen que pagui una complementària i tal, i què demanaran d'aquí 3 mesos, no? Jo ja m'estic projectant, estic multiplicant els problemes, igual que es multipliquen aquells plàtans. Doncs, llavors, quina és la forma de lliurar-se tot això, dir què és el que toca avui? Anar a jugar amb el Jordi Pota. A quina hora ve el taxi? Doncs a les 8:45. Què vols fer dins del taxi? Puc llegir una novel·la, escric un correu, llavors dia per dia, que com diuen en català, qui dia passa any empeny, t'alliberes de gran part de l'ansietat, perquè l'ansietat no acostuma a estar en el dia d'avui. Acostuma a estar sobretot amb coses futures, escenaris futurs que a més no són realistes, perquè per exemple tu pots tenir una empresa i pensar que t'anirà malament perquè et marxarà el personal i et ve una pandèmia i llavors has de fotre fora els pocs que tens, no? Per tant, com les prediccions no són mai veritables, centrem-nos en què és el que toca fer avui i ja està. Jo ara tinc un conflicte, que és que si fiquéssim una carta més, tal com diu les instruccions, s'acaba el joc. Ah. I com que tinc diverses preguntes més, el que farem és transformar el joc i fer-lo que duri fins a 10 cartes. Molt bé. Vinga, fico més pastanagues. Posem més pastanagues, també. T'agrada tant el cartró com a mi? Segur que no, però si t'agrada el cartró, Mazom! A Mazom tenen molts jocs amb molt de cartró per donar i per vendre. A més, Mazom són els patrocinadors oficials d'aquest programa. Tenen botigues tant online com físiques. A Galeries Maldà Barcelona, a Bilbao, i allà et poden aconsellar millor que jo. Quedeu-vos fins al final del vídeo per descobrir descomptes fantàstics a les seves botigues. Quin consell li donaries a algú que vol ser escriptor? Donaré la resposta a 2 mestres. Un és Stephen King. Ell diu, només s'ha de llegir molt i escriure molt. No? Llegir molt perquè veuràs moltes eines que tu pots agafar. No? Doncs, per exemple, d'aquest autor et quedes amb els diàlegs, d'aquesta autora t'agrada la descripció. I escriure molt perquè al final, segons la regla de les 10.000 hores de Maxwell, tot depèn, l'excel·lència depèn d'enganxar el cul a la cadira.
i d'aleshores de vol que hi poses. Després hi havia Oscar Wilde, que deia que per escriure només calen dues coses: tenir alguna cosa a dir i dir-la. Que això no és tan obvi com sembla, no? Hi ha gent que vol escriure, però que potser no té una cosa a dir. Potser millor que llegeixin o que... sí, o que practiquin, però que no s'obsessionin en fer un llibre si no hi ha una història que els ha posseït o un tema. 4 i 4, 8. Vinga, la penúltima carta que hem de ficar, eh? Aquesta l'hem de pensar bé perquè tinc molts ratolins. Ai, com ho farem, això? Perfecte. Quines són les teves paraules preferides i les que menys t'agraden? No ho he pensat mai. O sigui, paraules preferides... Més que per la paraula en si, pel seu significat, la paraula viatge, que és la paraula màgica, perquè pot ser un viatge interior, un viatge exterior, pot ser moltes coses. I paraules que no m'agraden. Doncs, per exemple, no m'agrada la paraula obligació, no m'agrada la paraula compromís i no m'agrada la paraula victimització. Jo sempre he intentat no fer el paper de víctima. Potser en algunes èpoques de la meva vida no tenia la consciència i sí que ho he fet, no? Perquè crec que la gent que adopta aquest paper és un rol perdedor a la vida. No només perquè a ningú li importa el que tu estàs explicant. O sigui, és dur pensar-ho així, però els problemes cadascú li importen els seus. Jo sempre intento fer com els japonesos. De fet, els japonesos és extrem el que fan. Això m'ho explicava l'Héctor García, el coautor d'Ikigai, diu que un japonès, per explicar una cosa desagradable, demana permís primer. Et diu, escolta, m'ha passat una cosa molt trista. T'importa escoltar-la? I per què pregunten? Diu, perquè potser el Jordi Pota avui s'ha llevat amb un estat d'ànim molt agradable i plaent i jo, explicant això, estic contaminant el seu espai emocional. Doncs jo demano permís per poder inocular el virus de la tristesa. Clar. L'altre et diu sí o no, et pot dir que no. L'última carta, que serà important aquesta. Jo ja mínim un ratolí el tinc segur i potser dos. Vale. Doncs farem així, que serà la meva última. Tindré tres ratolinets, que em faran menys puntets, però bé, no passa res. A mi me'n queda un, de ratolí. Que bé. Quina és la clau per escriure un llibre d'autoajuda sense caure en clichés o frases de Mr. Wonderful? Això és molt difícil. Això és complicat, sí, no? Sí, pensa que jo he estat a totes dues bandes de la barrera i els llibres que arriben d'autoajuda estan formats per tòpics al 99%. Per ser positiu sempre. Sí, i llavors, jo el primer que dic als autors és que hi ha frases que s'han gastat, que ja no es poden fer servir. Perquè quan s'han fet... Com quina? No pots dir ja més, sigues la millor versió de tu mateix. Està prohibida aquesta frase ja. O no diguis coses que sap tothom, no? T'has d'estimar tu mateix, tothom ho sap. Tot comença a la ment, també ho sap tothom. Llavors, si vols, pots, tampoc. Llavors, el que és realment un repte molt gran per qualsevol autor de no ficció i d'autoajuda és trobar un tema que o bé sigui nou, o bé tu el puguis explicar d'una manera novedosa i que, per tant, pugui estimular el lector a pensar coses que no ha pensat encara. Val, anem a comptar. Com es fa això? Posarem un F de Francesc, vale? M'has de dir quins són les dues fruites o verdures que tens més tu. Sí, són plàtans. Plàtans, vale? I pastanagues. Pastanagues, m'ho has fotut. Bé, vale? M'has fotut una pallissa, nen. I en Jordi té pastanagues, ja em sembla que en tinc prou. I els segons crec que són xampinyons, eh? Xampinyons. Crec que sí, eh? Anem a comptar. Ara hem de comptar quin és el nombre més alt de grup que tenim de, per exemple, plàtans o pastanagues o xampinyons i multiplicar per quants grupets tenim. Vale? Per exemple, jo tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pastanagues, que està molt bé. Molt bé. I la multiplico per 1, 2, 3, 4. 4 per 10, 40. Tu quantes pastanagues tindries, ja? Juntes, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale, i separades? Dos. Més aquest grup també sumaria, eh? O sigui, seria 1, 2 i 3, sí, no? I serien 6 per 3, no? 18, molt menys que tu. Sí, bueno, són aquí. Vale, perfecte. I després, plàtans, quants en tens? Plàtans, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en el grup. 7 per... 1, 2, 3, 4... 5, i el de baix de tot 6. 6. 6 per 7. 6 per 7, 40... 42. Veus que guanyaràs tu. Clar, guanyaré jo. I xampinyons jo tinc 1, 2, 3, 4, 5,
per 1, 2, 3. Bueno, aquest és poquet, 15. Els ratolins són els que hem de restar i un haig de restar menys 3. Ratolins igual menys 3. Jo menys 1. I tu, ratolins, igual menys 1. Aquí el que hem de fer també és, primer, hem de sumar el nostre i també hem de sumar el que tenim de l'altre. Mm-hmm. Vale? Per exemple, jo tinc de plàtans, jo només sumaré 1, 2, 3. Vale? Després de pastanaga sumaré 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vale? 3 més 14, 17. 17 punts més, que seran del que tu tens. I tu hauràs de sumar el que tens tu del que jo he puntuat. Vale? O sigui, tu has de sumar quantes pastanagues tens, que és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mm-hmm. Vale? 8 més... Quants xampinyons tens? 8? 4. 4, 5, 6. 6? Sí. Per tant, 14. Va, 14. Això són 50, 60, 74. Vale? Menys un. 70. Menys un, 73. 70, aquí no sé si entendrà una merda, però bueno. I jo tinc 40, 55, 65... Hòstia, m'estàs guanyant, eh? 65... M'has guanyat? Has guanyat per molt, no? 70. 70. 70. He guanyat per 3 punts. M'has guanyat per 3 punts, veus? Això del Vegas té el seu, eh? Sí. Aquí, per poquets punts... Has guanyat, eh? Has guanyat. Estàs content? Tant te fa. Tant me fa, però fa gràcia. Millor guanyar que perdre? No, millor jugar que no jugar. Millor jugar que no jugar. Veus, aquesta se'n va, que... T'he portat un detallet, uh-huh. Vale? A més, has guanyat, per tant, tu has guanyat molt bé. Iconicus. Aquest regal és per tu. Això seria una mena d'estil Dixit, però com més senzillet, amb imatges i tal, que crec que et pot agradar i pot encaixar per jugar a tu. Moltes gràcies. Amb una mica de genteta. Doncs em fa molta il·lusió. Això és un Mazom, que és els patrocinadors d'aquest programa, és un regal per tu. Moltes gràcies. Vale. Encantat. T'ho has passat bé? I jugaré, sí. Ho he passat, sí? Molt bé. Ah, et demano una última cosa, et demano. Et demano si ens pots firmar la caixa de Vegas del joc, perquè la sortejarem entre tots els nostres seguidors d'Instagram. I, bueno, la gent d'Instagram ja ho sap, eh? El que ha de fer és seguir-nos, ficar like, compartir, comentar... I pot ser vostre. Doncs ja estic content de que t'haguem fet tornar a jugar. Sí, eh? Sí, sí. I que amb aquest joc potser juguis una mica més sovint. Sí, que aquest jugar... sembla molt interessant. Jugar crec que forma part de la vida. Sí. I juguem sempre, amb tot el que fem. Però jugar un rato també, desenfadadament, també està molt bé. Moltes gràcies. Gràcies per venir, eh? Encantat, merci, eh? Mestre. Bé, juganers, això és tot. La conversa d'avui és d'aquelles que recorden sovint. En fi, com cada setmana podeu trobar el joc d'avui i molts més a les botigues Mazón. Trobareu l'enllaç a la descripció. Això és tot. Ens veiem la setmana que ve. Joel, talla això.